Tots tenim clar del que parlem quan diem Terres de l'Ebre, una marca pròpia que engloba molt més enllà d'un sentit territorial geogràficament estrictament parlant. Les Terres de l'Ebre és delta i també és muntanya. Les Terres de l'Ebre és arròs, cítrics i oli. Ara es vol rellançar aquesta marca de la Reserva de la Biosfera que se'ns va atorgar per part de la UNESCO i aquest reconeixement internacional que no hem pogut aprofitar durant els darrers anys. Celebrem aquesta iniciativa i lamentem que no s'hagi aprofitat en aquells últims anys, però veurem com això canvia la perspectiva del nostre territori i com ara, per fi, ho podem aprofitar. Comencem l'entrellat. Molt bones a totes i a tots. Us saludem als espectadors de Canal 21, aquells que ho esteu fent per la televisió i també pel servei d'internet, el servei de streaming. Saludem avui a Miquel Albacar. Molt bones. Bon dia. Àngels Calleja. Hola, bon dia. Esther Martí. Bon dia. I Anabel Marcos. Molt bones. Hola, bon dia. Si us sembla, comencem amb el primer tema del que estàvem parlant. Parlàvem de la Reserva de la Biosfera. Les Terres de l'Ebre ha significat divendres passat a la Ràpita el rellançament de la marca de la Reserva de la Biosfera, un reconeixement que la UNESCO va atorgar l'any 2013 aquí a les Terres de l'Ebre. Rellancem-la al màxim perquè sigui un signe d'identitat i que el reconeixement internacional reforci l'autoestima i el futur de les persones que han fet de les Terres de l'Ebre un dels territoris més singulars i preciosos de Catalunya. Així ho apuntava el president de la Generalitat, Pere Aragonès, a la seva visita. El rellançament ha començat amb la creació d'una taula amb tots els sectors productius, la modificació dels estatuts de la marca i els contactes iniciats també amb les cadenes de distribució perquè els productes adherits a la Reserva de la Biosfera guanyen molta més visibilitat. Si us sembla, escoltem primer les intervencions que vam veure aquest divendres. Ho tenim tot. Ho tenim tot per aprofitar aquesta oportunitat. Com diem, tenim el reconeixement de la UNESCO, tenim el suport del govern del nostre país. I avui, a partir d'avui, tots nosaltres ens hem de conjurar, i quan dic tots nosaltres, dic totes les institucions i també tots els agents socioeconòmics i tota la ciutadania del nostre territori, ens hem de conjurar per aprofitar aquesta oportunitat i rellançar les Terres de l'Ebre. Volem definir un model de desenvolupament de les Terres de l'Ebre que tingui a la base un sector productiu, repeteixo, reconegut, que s'identifiqui en la preservació del paisatge i de la biodiversitat i que integri alhora també el concepte de sostenibilitat. Agafem el compromís de fer els deures, agafem el compromís de posar-nos les piles i de fer la feina que ens toca, de posar en valor la marca que ens agrupa. Tirem endavant amb aquest projecte, rellancem-lo al màxim, fem-ne del fet de ser Reserva de la Biosfera una senyal d'identitat, de reconeixement internacional. Aquestes eren les primeres intervencions que vam sentir el mateix divendres. Encetem nosaltres també aquest debat. Comencem amb Esther Martí, si us sembla. Bé, el resum és conjurar-nos, no? I sobretot també tenir en compte els agents socials, els productors, i posar en valor el nostre territori des del punt de vista turístic i des del punt de vista productiu, sobretot agricultura, el producte propi, la denominació d'origen i sobretot això, conjurar-nos els consells comarcals, el sector productiu, el sector conservacionista, és això, és rellançar una cosa que des del 2013 estava feta i que estava una mica en stand-by i cal posar-ho endavant i s'ha presentat, me sembla, bastant bé tots els objectius que hi ha doncs, com a full de ruta, no? A veure, Marcos, suposo que també una satisfacció de poder encetar de nou aquesta marca de la Reserva de la Biosfera. Sí, jo vaig poder participar en l'acte que divendres van fer el conseller, la consellera d'Agricultura i el president de la Generalitat. I li vaig comentar, vaig tenir l'oportunitat de parlar un moment amb el president, li vaig comentar que era un tema que des del maig, com comentàveu a l'inici del 2013, ja s'havia reconegut en aquell moment el conseller Pelegrí com a conseller d'Agricultura i han passat uns anys, han passat jo crec que també una sèrie d'esdeveniments al país que no li han donat curs de la manera que voldríem
el tema i entenc que ara ja és un moment de posar-nos les piles, com des del territori hem demanat sempre. Jo crec que ara tenim una oportunitat, és una oportunitat històrica per dos motius. Tenim el projecte de la Reserva de la Biosfera que se tira endavant i que hi ha una aposta clara pel Govern de la Generalitat de tirar endavant. I l'altre tema que és importantíssim també i que ha d'anar paral·lel i que hem d'explicar molt bé és el tema que bueno, se va anunciar fa ni un mes de ONU Habitat. La ONU ho reconeix com a territori per a poder donar-nos eines per un tema de la resiliència dels territoris. Tenim un territori amb quatre comarques, ho comentava a l'inici, passant des de la costa, passant des del delta, ports, tenim els ports de Beseit. Clar, tenim un territori molt ric en molta varietat de tot, d'infraestructures, i amb molta deficiència, sobretot. I clar, jo crec que tots hem d'estar no contents lo següent com a territori. Jo ho reivindico sempre i continuo dient. Nosaltres podem fer política des d'altres esferes, des d'ajuntaments, des de consells comarcals, diputacions, govern, d'on sigui. Però ens falta, i això ho hem d'aconseguir com a territori, anar més units i quan volguéssim defensar fora el que com a territori ens correspon, fer això, fer unió de forces i defensar-ho, perquè al cap i a la fi ningú millor que nosaltres, que som gent de territori i vivim al territori, ho podem explicar millor. I només un incís, quan has fet l'explicació inicial, crec que ens ha deixat també una de les joies de la corona que tenim aquí a Terres de l'Ebre, que és el vi, la capacitat de producció de vi que tenim, que també crec que no l'hem d'oblidar. Producte molt també de les Terres de l'Ebre i que també tenim en compte. Àngels Calleja, una valoració d'aquest rellançament de la marca. Bueno, una valoració positiva, una molt bona significació, una mica tard potser, perquè des del 2013 que ja teníem la marca de Reserva de la Biosfera, però han vingut en intencions bones, això ho celebrem, però també ens ha fet falta una mica d'actes, d'actuacions concretes, no sé, doncs una línia de subvencions per a les empreses adherides, alguna actuació concreta que ja estigui una mica damunt de la taula. Sí que es diu que se crearà una taula, però clar, són 9 anys, quasi 10 que ja fa que tenim la marca, no? I ja que ve el territori el senyor Pere Aragonès i aprofitant a donar aquest impuls, no? A animar-nos, que sembla que et diu vinc a animar i a pujar l'autoestima, si animats ho estem, i és el que una mica deia Anabel, no? En quant al territori, animats estem, tot el que sigui per afavorir el territori, units és quan més força tenim. Però que també d'alguna manera, quan vingui el territori a animar, o quan vingui el territori, que també tornarà el 3 de juliol a l'Amposta, que tornarà, que em digui també que hi ha moltes mancances i que potser per l'any que ve, quan els pressupostos nous, si és que ell governa, que jo ho dubto, però que si ell segueix governant, que no ens envia la calderilla, que ens envia una mica més de diners, que ens fan falta a Terres de l'Ebre i enguany en els pressupostos, però la veritat. Vull dir, ens sembla molt positiu, però veiem mancances a territori. I aprofitant també el tema del vi, jo també faig una mica d'incís en el tema de l'oli, que també és molt important en el tema del territori. Oli, vi, tots els productes, com comentàvem, són molt importants per a nosaltres. Miquel Albacar, una petita valoració també inicial. Sí, bueno, van vindre tant el president de la Generalitat com la consellera, van presentar el reimpuls i van fer més que res una escenificació, perquè jo crec que a una empresa privada una cosa que tens una categoria fa 9 anys que ho impulses 9 anys després, doncs seria de risa. Aquí estem contents perquè tot el que sigui per a bé, doncs benvingut sigui. I per una altra banda també va vindre la consellera i també va plantejar el Pla Delta en unes inversions a curt, a mitjà i a llarg termini, en una inversió total de 63 milions d'euros. A mi tot el que van explicar me falta un nivell de concreció i un nivell d'actuacions directes, no? Ajudes a les empreses en la reserva de la biosfera i després en el Pla Delta van dir que farien 63 milions d'euros però que no ho pagarien només la Generalitat sinó que altres administracions també tindrien que pagar-ho. Llavors, estudis que s'han fet ja fa més de 10 anys de la Universitat Politècnica de Catalunya marca que si vols mantenir l'estatus quo morfològic, o sigui tota la forma del delta i que no desapareguin zones, la inversió ha de ser d'uns 400 milions d'euros. Ells van fer unes propostes de 63 milions d'euros. Se queda curt. Sí que hi ha unes actuacions ara en seguida que s'hi ha repujar les guardes. Bueno, va fer una explicació que estava molt bé la consellera, repujar totes les guardes de les bases
i això servirà perquè quan puja una mica el nivell del mar o aigua oleatge no hi hagi intrusions dins dels arrossals, i després a partir d'aquí sí que les demés actuacions queden una mica difuminades i una mica a expenses del que dirà l'Estat i la Generalitat. Llavors, clar, jo crec que s'ha de reclamar una vegada més que s'han de posar d'acord Estat i la Generalitat per a fer un pla de veritat per a mantindre la morfologia del delta. Això no surt de la notícia, però sí que ho va presentar el mateix dia la consellera. Llavors, per centrar-me en la part de la biosfera, crec que és una bona iniciativa que se reimpulsa, tard, però és una bona iniciativa, i que ara ja hem d'anar a buscar coses pràctiques, no fer escenificacions, sinó fer línies de subvencions, ajudes, i que és el que necessitem, no? Perquè l'autoestima jo crec que també ja comencem a tindre molta, i el que ens fa falta són ajudes directes o realment instruments per a potenciar els nostres productes de cara enfora. Miquel Albacar, perdoneu, s'avançava introduint també el tema del delta, si us sembla, llegeixo aquesta informació també, perquè de fet ho va presentar també el divendres passat, però va ser aquest dimarts que el govern va presentar ja un calendari d'actuacions per frenar la regressió i la substitució, al delta de l'Ebre, amb la previsió d'iniciar els treballs a partir d'enguany. La consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà, anunciava davant de la Comissió d'Estudis sobre la Protecció del Delta al Parlament de Catalunya el desplegament de la batejada com a estratègia delta amb accions a curt i mig i llarg termini. De forma imminent es recuperarà una partida pendent de 6 milions d'euros de la Generalitat per executar les guardes, com comentava també Miquel Albacar, de les llacunes i la recuperació dels sediments de la badia del Fangar. Jordà també ha anunciat la creació d'una comissió de protecció del Delta de l'Ebre per coordinar les administracions i agents implicats. Tot i això, us sembla suficient una miqueta una valoració també d'aquest anunci del calendari per part de la Conselleria? Bé, és important sempre posar fulls de ruta i posar previsions, no? També es va parlar de diners i de com he dit, un pla i un full de ruta a curt, a mig i a llarg termini. Evidentment, també es va parlar de que havia d'haver un pla estratègic en el qual Generalitat pot arribar on pot arribar, i Estat té una assignatura pendent en el Delta, doncs, en què vol fer i què vol invertir, perquè sabem que les competències actualment són majoritàriament de l'Estat. D'alguna manera, el territori sempre estem entre les dues aigües, no? Entre una mica la queixa i la, allò que ens vinguin a fer no sé quines ajudes, hem de tindre, evidentment, projectes i fulls de ruta i plans estratègics, hem de tindre la nostra pròpia visió, però hem de reivindicar també que els que tenen competències i tenen pressupost per dalt de nosaltres, com ara l'Estat, doncs diguin què volen fer exactament i que sigui un pla estratègic consensuat en tots els actors, en conservacionistes, productors i les administracions implicades. Ana Belmarco, suposo que una mica la mateixa línia, l'altra pota del govern de la Generalitat, suposo sí, que d'acord. Sí, bueno, ja no perquè sigui l'altra part del govern de la Generalitat, lògicament que estem conjuntament Esquerra i Junts. És que fa molt temps que estem denunciant el mateix. Jo crec que ja fa temps que estem pegant-li voltes a una cosa que té solució o té una solució que jo crec que seria tan fàcil com dir què mos correspon. En les competències que tenim, el govern de la Generalitat, podem arribar o no podem arribar. No tenim més competències, no podem arribar a més. ¿Vale? Jo he sigut de les que no he defensat la taula del diàleg, i me'n vaig una mica perquè torno ràpidament, no l'he defensat perquè crec que quan no hi ha voluntat de dos parts de parlar, no ho pots defensar. Si ens hem de sentar i ens hem de posar d'acord, no... Però això, a part, les reunions, o sigui, bilaterals, Estat, Generalitat de Catalunya, han existit, hasta malauradament el tema últim de Pegasus, perquè jo crec que és prou fort i suposo que ho fareu en propers programes, tot el que està sortint d'aquest tema. Però si nosaltres som capaços de manera bilateral, posem-nos d'acord en l'Estat, perquè abans Àngels comentava, he trobat a faltar inversió del govern de la Generalitat. Jo fa molts anys que trobo a faltar inversions de l'Estat espanyol al Delta de l'Ebre. Molts, molts. Com se soluciona? De manera bilateral, parlant, conseller, ministre de competent, és que és una cosa que sembla que sigui tan fàcil o hauria de ser tan fàcil i no, estem enrocats. Les competències del Delta,
Encara que nosaltres tenim la taula del consens, ho tenim tot, posem totes les eines, els actors principals, que són gent que ho coneix, ens dona totes les vies, que és aquí hem d'escoltar els tècnics. O sigui, aquí no s'ha de fer política, hem d'escoltar els tècnics. Ens donen totes les facilitats en donar-nos informació. Què fem? Si no arriba una pluja de diners, el tema del Delta és que no és ni d'ahir ni d'abans d'ahir, no és de fa 10 anys ni de fa 20. Fa molts anys que això s'ha sentit. I jo recordo, perquè la gent d'Amposta tenim tendència a baixar a l'Huguet, que és la nostra platja, a la platja de Menuda, i ja recordo en aquell moment de dir, hi haurà un moment que el que estem fent ara no podrem fer. En uns de raó meua, doncs de 10 o 12 anys. I dius, realment ho he vist. I no per vella, perquè no ho soc. Realment, per desgràcia, ho he vist. I mon fill ho veurà 10 vegades pitjor. Què han de fer més? Jo, tot l'objectiu crec que és les competències les han de tenir, i si no les tenim, com a mínim que l'estat espanyol mou de fitxa i digui inversió de 400 milions d'euros, abans comentaves, doncs 400 milions d'euros. Què són per a l'estat espanyol 400 milions d'euros? Què és per al Delta, per a nosaltres, el Delta de l'Ebre? És que no té preu. Per tant, m'agradaria preguntar als socialistes, hi ha una falta de comunicació entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat? Nosaltres d'entrada, en el que ha comentat la consellera, celebrem el canvi d'actitud de la Generalitat en quant arriba a acords, perquè feien molta falta. Però igual com Anabel diu que troba a faltar actuacions per part del govern de l'Estat, jo també trobo a faltar la pèrdua de 6 milions d'euros dels pressupostos del 2020, que ja s'han perdut, ja ho han dit, que no es recuperaran. Ara, els 6 milions del 2021 i del 2022 sembla que sí, que s'invertiran en aquest pla i que m'ho alegrem, però que també quan s'ha volgut fer actuacions per part del govern de l'Estat, com han sigut moviments de sorra, de 350.000 metres cúbics de moviment de sorra, quan això arriba a la Generalitat de Catalunya, ve la Generalitat i diu no, necessito un informe d'impacte ambiental, no preceptiu, perquè fins a 500.000 metres cúbics de sorra no és preceptiu. Això, a casa meva, són pals a les rodes. Llavors, clar, és que Madrid, és que el govern central, és que, miren, mos una miqueta... Hi ha estudis més innovadors i s'ha anat a veure a Holanda, solucions més innovadores, i per de les sorres, i és una solució antiga, i s'està demanant que se facin coses innovadores, perquè d'estudis i científics, testats i provats, n'hi ha un munt. Llavors és hora de posar pressupost i de posar ja les solucions que estan testades, com he dit, i provades en altres llocs, com s'està parlant de Holanda, on el problema de subsidència és molt pitjor perquè és tota la costa, no és com aquí, que només és el Delta de l'Ebre, diguéssim. És tota la costa holandesa que està així. I hi ha solucions, i no van només de tirar sorra, sinó potser les traure sediments d'una badia a afegir-los a l'altra on s'estan perdent. Vull dir... Però això justifica... Això no són pals a les rodes, és dir, fem un pla estratègic on tots estiguem d'acord, on tots estiguem d'acord, i on qui té realment les competències fortes i té el pressupost, se definix que més clarament, que no sigui només posar camions de sorra cada vegada que hi ha un temporal. A veure, si una actuació d'urgència i vulguem anir a 350.000 metres de sorra, per a tu és una actuació que és antiga i com que ara hi ha coses més modernes i no la hem de ficar, jo crec que ens hauríem de fer mirar una mica, perquè si allí se necessita i se porta i s'actua ja, i arriba la Generalitat i diu no, espera't, que ara no, no, doncs aquest informe ambiental que han demanat, el que ha fet és que arriba la notificació i aquí s'ha de aturar tot, però bueno, com la culpa sempre és de Madrid, sempre tenim este... No, el que demanem és dir l'estratègic consensuat. Culpa estratègic consensuat. El pla estratègic, Esther, se va fer des del Ministeri. Se va obrir el pla d'al·legacions. Se van fer no sé quantes mils al·legacions. Però no tenim competències. Hi ha productors, hi ha conservacionistes, el que s'ha de fer és tots els sectors afectats en els estudis científics. Jo potser m'he expressat malament, però la meva primera frase ha sigut celebrem el canvi d'actitud de la Generalitat per arribar a acords. Sí, el problema, segons tu, és l'actitud de la Generalitat per al problema de la solució al Delta? No, no, el problema és que hem d'anar tots a una i fins ara no hem anat. I que si ara damunt de la taula s'hi fica per arribar a acords, per fer governabilitat, per
afrontar. Aquí tots som de les Terres de l'Ebre i evidentment que uns tenen unes idees i els altres políticament no tenim unes altres, però el que està clar és que ens estimem el Delta com ningú, que no vinguin de Barcelona o que no vinguin de Madrid o que no vinguin d'allí on vulgueu, a dir-nos què, perquè qui més estima el Delta de l'Ebre som nosaltres, els que hi vivim, els que hem crescut. Pues per això volem que ens ho tinguin en compte. La meva primera frase ha sigut celebrem que se puguin arribar a acords, celebrem que s'arribi, que se tingui en compte. Igual, ara mateix parlàvem de 60 i pico milions, la Generalitat ne té 12, la resta doncs ja sabem qui la ficarà, i si se necessiten 400, doncs per competències ja sabem qui la ficarà damunt de la taula, no, qui tingui les competències. Ho podem intuir, però no està als pressupostos generals de l'Estat. La consellera Jordà ha ficat damunt de la taula i ha dit que s'han d'arribar a acords, s'han d'arribar a consensos, s'ha de parlar en qui té competències, qui les té, perquè la Generalitat també ne té algunes, s'han de mirar qui té la Generalitat i qui té el govern central, el govern de l'Estat, i a partir d'allí tirem endavant i busquem solucions, però per al mateix camí, el mateix objectiu, que és el Delta de l'Ebre. Tècnicament podem entrar en molts temes i podríem repartir per tot arreu, però anem a políticament. Políticament, al final, Ciutadans el que proposa és mantindre l'estatus quo morfològic del Delta de l'Ebre, o sigui, traduït, ni un pam més atràs. Això és el que proposa. Llavors, sí que encoratjaria tots els partits polítics a defensar el mateix, que no es perdi ni un pam atràs a cap puesto, o sigui, que ni es perdi activitat ni part de medi ambient, que ara s'han perdut 10 milions de metres quadrats, a partir del 1946 que es van començar a construir tots els embassaments, des de llavors ha hagut una regió del Delta generalitzada i s'han perdut 10 milions de metres quadrats. Doncs ja no en podem perdre més. A l'últim temporal Glòria es va perdre 500.000 de metres quadrats. O sigui, són coses que ja no podem perdre més. És això, m'agradaria que tots els partits polítics, perquè aquí tothom diu què volem fer, no? Però llavors resulta que hi ha línies, surt ara, comencem per els socialistes, surt els socialistes, fan el Pla Delta i fan una proposta d'una regressió, de fer un deslín de nou i fer la línia molt per atràs i perdre molt de terreny. Bueno, no ho expliciten, però sí que diuen a partir d'ara ens retrocedirem això i les proteccions se faran a partir d'aquí, per tant, és un retrocediment implícit. Després, per l'altra banda, també la Generalitat de Catalunya impedeix fer coses, com molt bé deia ella, o sigui, el Costa d'Estat volia fer una aportació d'arenes i llavors la Generalitat de Catalunya, quan el Real Decret este 21-2013, que és el de Medi Ambient, a l'annex 3, diu les obres que són necessàries fer un estudi simplificat d'impacte ambiental. En aquest cas no està incluït allí i llavors, com està a prop del Parc Natural, els del Parc Natural tenen la capacitat de dir si ho volen fer o no ho volen fer-ho. Ells sabien que dir que ho volien fer retrasava el procés 6 mesos més i van decidir dir que sí que ho volien fer quan això està molt contrastat. Després el que dius de Holanda, el que proposa ara les costes de l'Estat i el que proposa Holanda és el mateix, el que passa que l'Estat a petita escala és un transport d'arenes de camions i el que se fa a Holanda és en dragues lleugeres agafar de les arenes que hi ha dins del mar i tirar-les a la platja. Pràcticament és el mateix, tècnicament no és cap innovació ni res, és el mateix, el que passa que ara ho feia a costes de l'Estat només 350.000 metres cúbics i allà a Holanda més gent 50 milions de metres cúbics. Aquí, pels estudis que hi ha, se diu que en 500.000 metres cúbics de moviment anual sigui suficient com per mantenir la morfologia. A part, ja hi ha un dèficit de més de 10 milions de metres cúbics que es tindrien que manejar per a fer totes les proteccions necessàries perquè no hi hagués intrusió marina. Bé, hi ha moltes coses, no? Al final, jo crec que el que hem d'arribar és que els polítics d'aquí diguéssim, no, nosaltres el que volem és mantenir la morfologia del Delta i d'aquí no volem baixar el burro. I llavors que tots els partits se posicionen en aquest sentit, els socialistes, l'Esquerra Republicana, Junts, tots, i Ciutadans ja ho hem dit per activa i per passiva, i a més dins del grup parlamentari Ciutadans del Parlament ho tenim claríssim, que s'ha de mantenir l'estatus quo morfològic, no podem anar més atràs, no podem perdre un pam més de terra, ja s'han perdut 10 milions de metres quadrats, que això és el mateix que 1.000 camps de futbol, és una analogia que així se visualitza millor, 1.000 camps de futbol, si vas al camp del Barça, doncs 1.000 vegades el camp del Barça és el que s'ha perdut al Delta, tota la part de l'illa de Buda, les bases, el calaix gran està a la meitat del que estava, l'illa de Sant Antoni, la platja de la Marquesa, hi ha un munt de punts que ha perdut molt, llavors el que volem és que políticament ja defensem aquest objectiu, a partir d'aquí anem a fer les solucions tècniques. Les solucions tècniques, encara que siguin mig tècnics, segur que hi haurà especialistes que ho definiran molt bé, però l'objectiu de què és este? Mantindre l'estatus comorfològic. L'OPC ja ho va valorar fa 10 anys en 400 milions d'euros.
tot el que sigui menys d'això és que es perdrà alguna cosa. A mi, perdre's alguna cosa, no sé en quina cara podrem anar a mirar als ciutadans del Delta de l'Ebre dient-los, mira, no, el teu terreno se perd perquè han decidit que no cal anar tan lluny. Hem de ser valents, o sigui, per la part dels polítics, han de ser valents per a defensar aquesta postura de mantindre-ho, i jo crec que va molt lligat en això de la biosfera. Tot aquest orgull, doncs hem de tindre l'orgull per a mantindre el que tenim i posar-lo en valor, i això és el que hem de fer. Respecte al Delta de l'Ebre, creieu que s'ha escoltat poc als experts i s'ha centrat més en una batalla política de tot plegat, o creieu que sí que han estat ben considerats en totes aquestes negociacions també entre Estat i Generalitat? Més que escoltar més o menys, jo crec que internament, que és la feina que s'ha de fer, s'ha fet la feina i s'ha escoltat als actors del territori que realment són els que ens poden donar llum del projecte que s'ha de mantenir. El que passa és que també, i això ja forma part dins del joc polític, o sigui, tampoc no ho podrem evitar, crec que la fotografia de cara als ciutadans que s'ha donat és a veure qui la fa més bonica, qui fa la foto més gran i qui es penja més medalles. En realitat, això ja és un joc polític que els ciutadans són prou intel·ligents per a veure després la realitat, com comentava abans. O sigui, el que hem de tindre claríssim és de cara, com a responsables polítiques de cara als ciutadans, dir, escolteu, a mi el meu partit el que defensa és això. I a partir d'aquí, la gent que ho tingui clar, de cara a treballar, el treball que va en silenci i que surt al cap de X temps és el treball que realment millor se porta. Això per ben segur. De vegades també parlem, arriben les coses tard, o no, és que possiblement les coses estan treballant molt per a després treure aquell titular, que és el que ens fa falta de cara a avançar. I que del dit al fet, entremig, hi ha tot un procés de treball Correcte. Que és el que fa falta. Que ha de ser en silenci este treball. Molt bé, que sigui un punt d'inflexió, hi ha un full de ruta, hi ha un, a curt, a mig i a llarg termini, i hi ha una diagnosi de que el problema que ens podem trobar és este, que realment qui té les plenes, quasi plenes competències i el pressupost més important no som nosaltres. Llavors, falta el pla estratègic i jo invitaria Ciutadans que a part del Parlament de Catalunya també ho defensés el territori al Congreso de Diputados, que és on realment... vull dir, perquè... Això està fet. Estem lluny de Madrid i, clar, depèn de nosaltres, en bona part, no?, de les nostres dinàmiques i de les nostres propostes que féssim innovadores i dels nostres fulls de ruta, però també depèn de que hi hagi una voluntat que no sigui només carpeta catalana ni 5 de calaix, per dir-ho així en... Vull treure dos matisos. Un és que de comissions bilaterals en la costa, al Maresme, hi ha una comissió bilateral entre l'Estat i la Generalitat de Catalunya que fa més de 10 anys que funciona, que és com fer solucions innovadores per a mantenir les platges del Maresme. I això fa més de 10 anys que funciona i existeix. O sigui que aquestes comissions existeixen. El Delta de l'Ebre no existeix. Això és un fallo polític per part dels representants d'aquí que no hem aconseguit fer una taula bilateral per a protegir el Delta de l'Ebre com igual que s'ha fet al Maresme. Després, com a concepte polític és això, que nosaltres defensem mantindre l'estatus quo morfològic, ni un pam més atràs, no? I després, com a concepte tècnic, és tècnicament viable. Jo vaig anar a classe, soc enginyer de camins, i vaig anar a classe en un noi que després s'ha dedicat a fer les isles aquestes que hi ha a Dubai, allò del Palm Island, que són a un lloc que no hi havia res, ells van anar i van fer unes isles, en unes palmeres, en el perfil del món, i tot això, i allí és un mar que és molt més agressiu que el mar Mediterrani, i resulta que hi hem fet unes illes en uns complexos hotelers i tot això tècnicament ha sigut viable. Després han fet també uns esculls per a potenciar el submarinisme, també uns esculls submarins que la gent pot anar a fer submarinisme i hi ha hagut una explosió de biodiversitat. Per tant, tècnicament és viable i s'ha demostrat a altres països del món molt més difícils tècnicament que aquí. I després aquí tenim el Delta, és només mantenir-lo, aplicar els recursos que necessitem per a mantenir-lo, que està valorat en 4-6 milions d'euros per la Politècnica de Catalunya. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que tècnicament és viable i políticament hem de defensar tots els partits aquí de les Terres de l'Ebre mantenint la morfologia del Delta i no perdre ni un pam més, perquè al final
a vegades dius, ah, s'ha perdut una mica. No, no, aquesta mica resulta que és un pagès que està cultivant arròs, un restaurant que està a primera línia del mar que se pot anar a terra, o uns espais naturals que en una biodiversitat molt rica que ja s'està degradant últimament per la tanta intrusió salina que hi ha. Per tant, crec que políticament tots tenim clar que tècnicament ja hi ha exemples que és viable, el que es fa a Holanda és una part, el que es fa a Dubai és una altra, a tot el món és viable, doncs, tècnicament és viable, doncs, anem apostant políticament per mantindre-ho. Estem parlant aquí des del punt de vista polític, volia afegir alguna cosa? Bueno, a col·lació una mica del que comentàvem, no? Sí. De la part tècnica, evidentment, està caloquet, i el tema polític, doncs, per la mostra un botó, ara mateix Esther mos ha dit, no?, que des de Madrid la carpeta catalana, doncs, ni un cèntim al calaix. Claro, és esta coletilla, no?, que després dius, no vull entrar, però és que sempre, com aquest sense coletilla, no? Jo únicament recordar que el govern de l'Estat ha invertit al Delta 9 milions d'euros i el govern de la Generalitat n'ha deixat perdre 18. Ahí lo dejo, que no és que tampoc sigui un retret, però és una realitat i la tenim que saber també. Bueno, jo crec, mira, ara per a una mica tothom, tot home ha invertit, o sigui que la Generalitat de Catalunya invertix, l'Estat invertix, el que passa que no està l'estratègia ni l'objectiu final de mantindre el Delta. L'Estat va invertir, va fer una red d'indicadors ambientals que va costar 12 milions d'euros, això fa 10 anys, va fer unes bases per a també, bueno, depurar en principi l'aigua dels arrossals que anessin a això, que també van costar 12 milions d'euros més. Ha fet moltes inversions l'Estat, o sigui, de cara a l'Estat ha fet moltes coses. Després la Generalitat de Catalunya també, pel Departament d'Agricultura, doncs, també ha invertit molt a les comunitats de regants, ha ajudat molt a arreglar de la glòria. O sigui, que tant, jo crec que sí que estan invertint, el que passa que sí que falta la unió esta i el clar concepte polític de no només arreglar la peseta d'aquell, no? O sigui, la demanda, per exemple, de l'arròs, sinó fer, que està molt bé, però fer la solució global, la solució de defensar i mantindre definitivament el Delta de l'Ebre en la morfologia actual perquè ningú més se senti perjudicat. Llavors crec que sí que valdria la pena que s'uniguessin tots aquests diners que s'han anat invertint, encarar-los directament per a mantindre aquesta morfologia i si se té que invertir més, doncs invertir més, perquè jo crec que el Delta de l'Ebre té uns valors naturals, socials, econòmics i culturals també, però uns valors naturals que s'han de defensar i costa el que costa, l'Estat espanyol i la Generalitat de Catalunya s'han de posar d'acord per a fer-ho perquè és un bé de tots. No? Com comentava, estem aquí parlant des d'un punt de vista més aviat polític i us emplaço, de fet, el proper entrellat l'intentarem dedicar un entrellat temàtic sobre el Delta i convidarem a experts i tècnics, esperem que els pugueu seguir i així també veureu des del punt de vista tècnic i mediambiental quines són les demandes. Seguim avançant en més temes, passem a un tema més aviat estatal. El diari El País ha començat aquesta setmana a publicar àudios del que va ser el comissari del policia, José Manuel Villarejo, amb diferents dirigents polítics en situacions, si més no, compromeses. Dilluns, aquest mitjà de comunicació va publicar converses amb l'aleshores secretària general del Partit Popular, Maria Dolores de Cospedal, parlant del cas Bárcenas. En aquestes converses, Cospedal es mostra preocupada per la publicació dels famosos papers de Bárcenas. Villarejo li diu a Cospedal que havia estat parlant amb els autors de la informació, que en aquell cas dels primers que van treure va ser El Mundo, amb els periodistes Eduardo Inda i Esteban Urreizeta, perdoneu-me per la pronunciació del nom, per demanar-los que publiquessin el contingut dels papers Bárcenas. I adverteix que en aquelles notes ja apareixia el nom del presi en referència a Mariano Rajoy, el que després també coneixem com M. Rajoy. El policia i la política també parlen de qui podria ser la font que va filtrar la informació sobre la Caixa B i anomenen els exministres Eduardo Zaplana i Esperanza Aguirre i acusen de voler tombar el govern de Mariano Rajoy. Fem una valoració d'aquest primer capítol, perquè també això sembla una sèrie que ens van entregant capítols. Parlem del primer capítol, una petita valoració, Anabel Marcos. És que no puc fer valoracions perquè quedaria massa grossa. És que de veritat, aquí sí que perdo una miqueta els papers. Aquí sí que perdo una miqueta els papers perquè avui jo escolto un RAC1 perquè m'agafa sempre de cara a la feina, com la tinc bastant a lluny. Doncs, escolto RAC1 ja des de les 7 del matí i la veritat és que pensava que estava a una altra galàxia. Vosaltres vos recordeu al març del 2020 quan ens van dir tanquem-nos a casa perquè tenim una pandèmia i això a cap ment ens hagués entrat que haguéssim pogut viure, doncs pues jo ara, aquests dies, des de que va sortir tema Pegasus, tot tipus, que dona igual ja d'on vinguen tot tipus d'intromissions a la llibertat de les persones, perquè això són intromissions a les llibertats de les persones, m'escandalitza. I no m'hauria d'escandalitzar, no m'hauria d'escandalitzar perquè realment jo he patit això en primera mà. O sigui, a mi
me fan una trucada i el ministre Zoido a mi m'acaba fulminant, tal qual cosa hauria de no tindre que patir davant d'una cosa així o dir no ho puc entendre. O sigui, coses més kafkianes han vist i crec que moltes més veurem. Però això és la realitat, això són les clavegueres reals de l'Estat. Això és el que tu, l'altre dia ho explicava, mira, vam tindre el dilluns la possibilitat de que vingués Josep Rulla aquí a Tortosa, donar les gràcies a la gent que cada setmana, cada dilluns, se manifesten a la plaça Alfonso. I ho comentava. És que l'Estat, les clavegueres són tan immenses, tan grans, que podem estar tots sense manca de llibertat absoluta, però privada, llibertat privada, no estic privats de llibertat dins d'un centre penitenciari, estic dient el dia a dia nostre, el dia a dia nostre, o sigui, que a mi m'estiguin seguint el telèfon, o no ho sé, no puc encara, però ja ho sabré, quan jo porto converses privades en amics, en familiars, en el meu home, en gent de la feina, que no són polítiques, això ja és una invasió de la llibertat de les persones imparable. I això és que ja ho veiem vindre, això ja ho veiem vindre. Això des del 2000, des del 9N que és que ho veiem vindre, que està intromissió contra nosaltres. Ara jo només faig una pregunta, jo deixo una pregunta. Aquelles persones que realment els han tret informació, com pot ser el Mundo, estos diaris són els que estan comprats, ho dic així de clarament, perquè si poses Anabel Marcos urnes, mirareu quins diaris són els que van carregar contra mi. Mundo, Expansión, ABC, estos diaris van carregar contra nosaltres. Estos diaris tenen la informació directa del govern espanyol, directa, i m'és igual qui estigui governant, m'és igual absolutament, o sigui, m'és igual els que hi havia abans com els que hi ha ara, és informació directa. De què estem parlant? I perdoneu que sigui tan crítica, però quan tu realment ho has viscut en companys, amics i coneguts, però també ho has viscut directament, dius, perdona, que la informació quan arriba, los arriba a un diari, a tots que feu premsa, sabeu com arriba? Los confidents, t'arriba mitjançant Estat espanyol. Poseu-li el nom que volgués posar-li a l'Estat espanyol, Estat espanyol. I això, quan sento dir, i amb tot el carinyo, Àngels, abans, és que no, claro, sempre és la culpa de l'Estat. No, és que no és que sigui la culpa de l'Estat. És que, malauradament, estem vivint una situació molt dramàtica en què molta gent, molta i moltes famílies estan patint unes intromissions a la seva llibertat molt bèsties i aquí no passa res. I aquí no passa res, tothom surt de rosites. Jo que avui venia en tot allò, vull baixar el to perquè és que m'enfado perquè és que de veritat ho trobo totalment tan injust. Sí, de seguida et dono la paraula, però m'agradaria fer una pregunta, de fet, també a persones que han sortit perjudicades pel tema Pegasus. Creieu que les informacions que arriben, en concret ara, del comissari Villarejo, són per tapar el tema de l'escàndol de Pegasus? A veure, Villarejo és un titella, i els fils els manegen més amunt. Aquí és on està una de les preguntes importants. Els han manejat en èpoques del PP, en èpoques del PSOE. Aquí una mica la pregunta és el PSOE, què vol ser quan sigui gran, si vol realment fer neteja. Aquestes gravacions han sortit al diari El País, que en algunes èpoques, no sempre, ha estat, diguéssim, a l'òrbita del PSOE o d'alguns presidents del PSOE. Això ha sortit ara en aquest moment, no sé si per fer un totus revolutum en el tema Pegasus, però això és el que sabíem tothom de fa anys, i anys del 9N també, perquè ahir mateix va sortir al Sense Ficció de TV3 el reportatge sobre els insubmisos i els objectors, i ja t'estaven dient que els anys 70, no sé quan, l'OCNI o el CECIT o el que fos en aquell moment, ja els estava intervenint telefonades, que en aquell moment devien ser de telèfon fix d'aquells de roda d'abans, etcètera, els estaven intervenint. Vull dir, aquestes clavegueres han passat des del franquisme a la democràcia en els mateixos caps
Els jutges han passat de pares a fills a nets en els mateixos caps, els grans generals i els grans estaments militars han passat de generació a generació, tots relacionats amb les mateixes famílies, i això a mi no m'ha estranyat gens avui. El problema o la qüestió és que si en això, que ara ja ho hem sentit en directe, no? Però vull dir que sabíem que era una mica Mortadelo i Filemón, i ara Mortadelo s'ha rebel·lat contra la tia i tenia unes gravacions per cuidar-se les espatlles quan petés tot això. El tema és que això ja ho sabem, i ho saben los Citizen Lab, i ho sap la ONU, i ho sap la Unió Europea, i ho sap tothom. La cosa és, el que he dit, si ara el PSOE pensa aprofitar l'ocasió per a fer neteja, una cosa que ja s'hauria d'haver fet, neteja o reformulació de lo que són tots aquests serveis secrets, de lo que són tots aquests pressupostos reservats, i que no troben la Cospedal i no troben a M. Rajoy i tot això, i estan espiant a gent que està fent la seva faena en l'àmbit polític, en l'àmbit democràtic, tranquil·lament a casa seva, sense tindre cap implicació. I una altra cosa, involució democràtica, perquè està parlant exactament que van influir en unes eleccions catalanes. Estan parlant exactament que anaven a influir en unes eleccions catalanes, en fons de l'Estat i en ordres, com he dit, este és un titellaire, que l'únic que va fer és gravar per a salvar-se les espatlles. Algú de dalt va voler influir, i està influint, i ha influït en la vida política i en la democràcia i en els nostres representants i en la nostra representativitat política i democràtica. I això és el que dic, si se sap tot això ja, i a més a nivell de carrer ja la gent, vull dir que els que estem en política tot això ja ho han viscut en gent propera. Sí, i la gent te diu, això ja va en lo sou. Sí, això ja va en lo sou, no, això no va en lo sou, perquè en lo sou va fer neteja i fer un punt d'inflexió, i a veure si és veritat que això serveix perquè el ministre Marlaska i el senyor Pedro Sánchez i la senyora Margarita Robles se fiquen les piles per a fer una remodelació cabdal i democràtica d'aquestes clavegueres. Les clavegueres estan a tots els estats, però no cal que estiguin podrides, i de tant en tant s'ha d'obrir la porta i s'ha de fer neteja. Parlem de les clavegueres de l'estat. Sí, bueno, jo només un dato per a inquietar-vos encara més. Vaig llegir una notícia ahir que des del Google... Més inquietar-vos. A tots els espanyols, el Google mos intercepta 426 vegades al dia el nostre posicionament i el que estem mirant. O sigui que si te sents espiada per Espanya, pues, i pel Google, ja no te digo, perquè a tots, 426 vegades a cada un... Sí, però sabem... Google és un negoci particular. I, tu pots i el Pegasus decidir... és pagat en diners públics. I el Pegasus decidir... és pagat en diners públics, en els nostres diners, per espiar a ciutadans innocents i a representants polítics. No és el mateix. Jo estic d'acord, però tu en això pots influir, de dir, t'obliga algú a tindre mòbil, t'obliga algú a entrar a Google, t'obliga algú a... Ho fas voluntàriament. Bueno, però, fas, però vull dir que estan agafant és antidemocràtic, també, està clar. Sí, però estàs donant... Però en certa manera, del moment que tu actues, tu estàs donant... No saps fins a quin punt, tu dones una dada que és prou esgarrifant, però és que és real, però tu estàs indirectament deixant, o sigui, donant la teua voluntat a, perquè tu estàs fent una acció. Jo no estic fent cap acció. Del moment que a mi m'espien per telèfon, jo no estic fent cap acció. A mi un consell ni per acció ni per inacció. Que em donava Mallalla, diu, si algo no vols que se sàpiga, no ho faigues. Però bueno, a partir d'aquí, si fas coses que no es poden fer o que això, i després se n'enteren, doncs bueno, és la vida. No, claro, jo estic molt tranquil·la de les escoltes, si és que realment, que ho poso en quarantena, no ho sé. També s'investigarà, no ho sé, però estic molt tranquil·la, o sigui, del que pugui sortir, el que penses que tampoc i després no farà cap gràcia que surti temes personals de la meva família o de la meva... Feu unes hipòtesis que sembla que de clavegueres de l'Estat només n'hi ha a Espanya, que a Catalunya no s'hagi fet mai res fora de la llei o sense això, no estem parlant fora de la llei, ni dins de la llei, estem dient que pagant en els nostres diners l'Estat ha contractat... I que ha fet la Generalitat de Catalunya, ha fet moltes coses, també pagant els diners de tots els catalans, coses fora de la llei, pagant coses com a que... Com a què? Un cas concret? Com a què? No, un cas concret? A veure... Home, si s'ha de concretar, se va proclamar la independència quan no volia més la majoria dels catalans. I resulta... però que aquí no hi ha diners, que és que estem parlant... Aquí no hi ha diners pel mig. Bueno, jo, només... Aquí sí que hi ha diners pel mig. Això és un altre tema, que es pot tractar. Sí, es pot tractar, però contesteu per al·lusions a això que hem dit abans. Us torno la paraula, però comencem. Sí, digues tu. No, és que m'he perdut una mica, eh? Jo no sé si parlem del caso Villarejo
Del Pegasus o de les urnes de l'Anabel? Perquè és que ja una mica ens hem desviat totalment cap a lo que... A veure, el que deia Miquel, a veure, sabem el que va passar? Sabem què va passar? Home, doncs què vau... És que no, no, encara a veure, Anabel, fill meu, bueno, perdona la confiança. La confiança, però, això és la confiança. Però sabeu el que va passar? Vau fer algo, vau tenir a mitjana la legalitat en aquell dia al Parlament? Home, que no. Però no vam robar diners. Ah, no. No vam espiar a ningú. A veure, no s'està investigant no em comparis. Quants de diners públics han fet cap al procés? No se va demostrar. S'està no. investigant. No, claro. No s'ha demostrat. Home, si va demostrat alguna cosa de Villarejo, tampoc no claro. Ho demostra res. Que al final... Claro, no es demostra res. Està no, subjudici, no, això, eh? Vatres vols fotir per la tele, proclamar la independència. Està subjudici. Contesteu això, han preguntat. Què pensa fer el PSOE en tot això? No, contestem el que volem, que és el que vatres feu, que parleu del que voleu també. És que una o mica... No penses contestar? No, això... no, jo t'he contestat. Ah, pregunto, no sé, però jo no he dit què pensa fer el PSOE en tot això que està sortint, pues que està sota judici. Pues de moment s'ha pronunciat... Perquè el senyor Villarejo va al judici pues i va al jutjat sovint. Te contesto i després segueixo el meu argument. Te contesto, de moment el PSOE vale, està planejant obrir una comissió, altra vegada la que es va tancar la Kitchen, perquè un dels propulsors del Kitchen va ser el PSOE. I està mirant de tornar a obrir la comissió per investigar. Vale? A veure què és el que ha passat aquí, perquè parlem de Cospedal i de Villarejo. D'aquí m'on anem al Pegasus, i d'aquí m'on anem a les urnes, i m'on anem a la trucada, i m'on anem al que sigui. A veure, vau fer una il·legalitat. A veure, Anabel, el teu partit i el d'ella, quan vos va vindre tota la revolució, vau agafar, vau fer una moció de censura als dos presidents dels Consells Comarcals, si no digues que no, que és que sí, el del Baix Ebre i el del Montsià, per fer algo legal. Per fer algo legal. Vale? En un informe de secretari signat, vale? Per fer alguna cosa. Però com a Esquerra i Junts no els va vindre bé, doncs mira, saps? Carpetazo. Ah, però aquell 155, quines conseqüències va portar per a Catalunya? No mira, va ser un carpetazo. Aquell 155, quines conseqüències va portar per als pressupostos de la Generalitat, per a les competències, per al funcionament dels òrgans de govern, a veure, és que per a la democràcia, per als representants... Que el 6 i el 7 de setembre, allí vau dinamitar la llei, dins del Parlament. El 6 i 7 de setembre? Sí, del 2017. Però bé, els soldats que porten però, a això que té a veure amb Villarejo. No, és que és el que pregunto. Si vols dir que Pegasus i Villarejo no. estaven per a les urnes no, però o estaven per a altres coses? No, però jo te pregunto tu. Justifica no, que Villarejo no, ha fet una cosa ben feta. No ja justifico res, Anna. Ja està, justifica això per la inacció del govern espanyol. El presentador parla de les últimes notícies de Cospedal i de Villarejo. I d'allí m'ho anem a una trucada teua, sí. Canviem temes, canviem temes. A una trucada teua, a lo que tu vas patir. No és que el cas Pegasus implica... A Pegasus, si voleu, implica a molts de càrrecs públics. I m'ho anarem més cap atràs, si voleu, allí on sigui. Però, claro, si parlem de Cospedal i Villarejo i m'ho anarem a les urnes d'Anabel... Però has sigut tu la de les urnes, Anabel. No, perdona, ha sigut ella la que ho ha dit. Ho he posat com a exemple, he dit, m'aparto un moment del camí i torno a... Vale, però si has sigut espiat, has de dir-ho, no? Si has sigut espiat... No, i de la falta de llibertat, i de la falta de llibertat. Ho he posat com a exemple? No n'he tingut gens. Jo sí. Home, clar, perquè no es fa res. Jo, malauradament, sí que tinc falta de llibertat. Perquè no has exercit democràticament, potser, no? Perquè tu no has tingut ni un càrrec públic que t'hagi comportat a poder-ho fer. Bueno, gent, heu fet també que gent en càrrecs públics us preguessa. Jo, bueno, sí, ho heu fet. No, jo, sí. A veure, jo en cap moment... Lo teu, i sé que és perquè, jo sé perquè és una cosa que t'afecta a tu directament a casa. No, a mi no m'afecta directament. Aquí no entraré. No entres en detalls. No entres en detalls perquè no va la pena. M'afecta directament com a partit. I punto. No entres en detalls perquè no va la pena, perquè també tindria que dona informació i no la penso donar davant de càmeres. L'únic que jo he posat d'exemple... Parlem més directe. Parlem de política. Parlem de política. I de política l'únic que jo he fet esment és realment una casualitat de que surti al Mundo, al País, a l'ABC, és una casualitat que això surti en estos diaris o alguna cosa hi ha detrás? Només he fet aquest esment. I en aquest esment he comentat, perquè el meu cas no va sortir ni a La Vanguardia, ni va sortir al Punt Avui, ni va sortir en aquests diaris espanyols, que estan teledirigits
I ho comentava... Podríem fer la lectura... Bueno, és que els àudios ho diu clarament. No, la Fiscalia te lo afina, yo lo pasaré para que entonces lo recoges... Heu escoltat el que s'ha dit? Hi ha diaris teledirigits per la Generalitat també de Catalunya. Però és que no estem parlant d'això, estem parlant del tema Villarejo. I dic, el tema Villarejo... Clar, si defenses Villarejo, doncs... Bueno, clar, és que està defensant... No ho he dit en cap moment que defenso Villarejo. Bueno, doncs Villarejo... L'argumentari. Estic dient que el PSOE... Representa. Està... Què ha fet? Què ha fet? Si és que no ha fet res, per la mort de Déu, ara haurien de sortir ja una roda de premsa del president espanyol, si tingués una miqueta de decència d'estat, i aguantant com us aguanta els comitats autònomes, i a mi m'hagués de representar, hauria de sortir en una roda de premsa a les 9 del matí i dir, senyors, ara començaran a rodar caps, perquè és la meva responsabilitat com a president de la Generalitat. És que a més l'han espiat en ell. No, Pegasus no ha fet res. Quan no van espiar en ell. Ah, no, ara com resulta m'han espiat en ell. No, però és que una altra cosa, en un país democràtic, si jo què sé, Scotland Yard espia a Boris Johnson amb un Pegasus que és per a grups terroristes i amenaces nacionals, diguéssim, ja militars, vull dir, jo crec que és que no tarda ni 5 segons a carregar-se'l. No parlem ja dels independentistes, o sigui, que qui mana aquí? O sigui, l'altra pregunta és qui mana realment, si el titella o els titellaires. Que Pedro Sánchez ha anat a la justícia en el seu cas com a investigat. Claro, perquè era ell, perquè era ell. Quan va sortir? Home, i la Generalitat... Els carres del govern de la Generalitat no va fer res. No, i la Generalitat ha sigut tan espavilada. Anabel, la Generalitat ha sigut tan espavilada com per a que li han tingut que treure el recurs perquè s'ha volgut presentar com a acusació particular i no sap que com a administració pública a treballar que no preguntis si s'acaba. Una cosa és desviar i l'altra és no... No, estic contestant el que m'estic dient. Si us sembla, posem una mica d'ordre al debat. Miquel, jo no gastaria moltes energies en això perquè al final el que hem de gastar energies és fer coses per al territori i enfocar-ho per aquí. Sí, sí, que hi haguen diners en comptes de Pegasus pel Delta, per exemple. Això, per exemple. Que som els de millor. Però després tampoc no... Jo no m'atreveixo. Totes les administracions i tots els nivells administratius, la Generalitat de Catalunya, l'Estat espanyol, o el Consell Comarcal o l'Ajuntament, tots tenen algunes coses que són defectes. I els defectes dels que esteu veient, vosaltres dos que veu tan clarament a l'Estat espanyol, també els té la Generalitat en molts casos. I també els té alguns consells comarcals, i també els té algun ajuntament. S'han de resoldre, s'han de corregir. Les accions polítiques s'han de corregir, i quan són antidemocràtiques encara més, si mos diem democràcia. Sí, el que passa és que, per exemple, a nivell local, jo ara ho passo a nivell local, hi ha uns reglaments que al Saló de Plens tenen que haver una sèrie de banderes, i això s'incomplís sistemàticament. Llavors, per què ho fan? Per què incomplixen una llei quan és la llei? Doncs ho incomplixen i no passa res. Doncs és molt trist. O es gasten uns diners en pagant a organismes independentistes, pagant quotes a organismes independentistes. Per què? Doncs si el 50% de la població o més del 50% de la població no ho vol, per què ha de gastar-se l'Ajuntament de Tortosa 3.000 euros per a afavorir l'independentisme quan estem governant a una societat transversal? Doncs per a mi... Ara mos estem desviant. No, no, no. Home, però és que mos desviem. Però jo al final el que vull és, entre nosaltres el que hem de fer és... Pregunto, pots comparar això? Pots comparar les banderes? Pots comparar les banderes? I això en això altre, que és un cas d'estat? És una causa general? En reunions, en orgull, per a canviar l'estat. Diaris com el New Yorker i el Guardian, etcètera, estan deixant la democràcia espanyola de baixa intensitat. Comparem a Villarejo en Puigdemont reunint-se amb els russos. Una pregunta al presentador. Si el president Pedro Sánchez ha sortit durant tot el matí a fer alguna declaració? De moment d'actualitat no tenim aquesta informació, però de fet, mira, jo us aporto una altra informació, de fet, de l'últim capítol també d'aquests àudios de Villarejo, perquè recordem a tots els espectadors que estem parlant dels àudios de Villarejo, el Ministeri d'Interior va posar en marxa el 2012, segons El País, durant el primer mandat de Mariano Rajoy al capdavant del govern espanyol, un pla contra dirigents independentistes catalans a partir d'informes falsos elaborats per policies coincidint amb la convocatòria d'eleccions anticipades a Catalunya. Segons publica aquest mitjà, en la tercera entrega de la sèrie anomenada Els àudios de la corrupció, va ser la resposta de l'executiu estatal al pla d'Artur Mas per convocar una consulta participativa sobre el futur de Catalunya després d'haver obtingut una negativa del govern de Rajoy en plena crisi econòmica per dotar la Generalitat d'un pacte fiscal similar al del País Basc o Navarra.
Aquesta és la informació que també publicava la CNN a partir de la informació dels àudios del País. Sembla que aquests àudios demostrarien que sí que hi ha una clara voluntat política per part de l'executiu, en aquell cas de Mariano Rajoy, per acabar amb l'independentisme amb informes falsos. Miquel Albacar. Bueno, jo al final tot el que sigui legal, nosaltres sempre estem en contra. Si ells utilitzen informació i menteixen, doncs la veritat que és una cosa que és trista i no es té que mentir. El que passa que me dona que ens escandalitzem de coses quan passen coses a tot arreu. Llavors, claro, agafar i escandalitzar-me totalment per el que ha fet Mariano Rajoy, quan Puigdemont també n'ha fet de gordes com un campanar, doncs llavors, claro, no sé, me crea una mica de sorpresa, dir, un acalorament tan gros per el que ha fet Rajoy o per el que ha fet Sánchez o per el que ha fet el que sigui, que sí que està malament i s'ha d'evitar i hem d'anar a una democràcia plena, que jo crec que ja la tenim, però a una democràcia plena que no haguen estos defectes que passen, és veritat, hem d'anar a millorar i l'objectiu és la millora contínua i ser el més democràtics possibles en el vocabulari ple, no? En el significat ple, però a partir d'aquí no ens escandalitzem del que fa un quan en totes les cases se cuecen habas, no? A tot arreu. Sí, hi ha una comparança, per exemple, a totes les cases se cuecen habas, només cal dir que Valtònic, causa Valtònic o causa Procés, no se compra ni a Itàlia, ni a Bèlgica, ni a Alemanya, ni a cap banda. El rei emèrit tornarà, tot i que no sé quants milions hi ha, que se sàpiga, perquè si ho investiguessin, per això no ho investiguen, deu haver molt més, en comissions a la Meca i no sé quantes coses, i un raper ha de viure exiliat quan ja l'han absolt i li han denegat l'extradició. Sí, però bueno, també està Jordi Pujol, que va fer unes grans comissions i que tothom ho sap, i que va fer la corrupció de Convergència. Però està manant, la família Pujol està manant ara. No, Déu-n'hi-do. Bueno, però està a la presó Jordi Pujol, doncs no està vivint per aquí. Tan tranquil, los fills sí. Tan tranquil i corrent, no? Però Jordi Pujol, el pare, va ser el que va crear tota una trama. Pues sí, jo no el defenso. No, claro, és que no em defensa ningú. Jo, les mesures correctores, democràtiques, la separació de poders entre el jurídic o l'executiu, o el legislatiu, la separació de poders ha d'existir i si hi ha algú català, espanyol, basc o de Tombuctú que no actua bé, la llei ha d'actuar. Però una cosa és això i l'altra és usar les clavegueres per intentar crear una causa quan no hi és. Claro, que això està molt mal fet. A més, en la meva teoria de que som Mortadelo i Filemón, vull dir, la família Pujol va estar durant molt de temps superbé i actuant i quan li van començar a tocar los punts, quan va dir algun dia el Jordi Gran, diguéssim, l'expresident, que potser això de la independència està bé, va ser en este moment. Però antigament havia el Puerto del Rosario, Argentina, l'home de la Cospedal, tal, val. O sigui, d'alguna manera estem dient que s'usen la llei i s'usa això per al que interessa o quan interessa. No, doncs el que s'ha de fer és utilitzar-se sempre. Però no està manant. No estan manant, ja han passat per els seus processos, pots estar més d'acord o menys, ha passat pels seus processos, els ha de passar. Si jo un dia fes corrupció, també hi hauria de passar i tothom hi ha de passar. El rei emèrito tampoc no està manant, ja. No està manant, però està cobrant i vivint a Abu Dhabi com un rei, no? Pagant natros, pagant els jets privats, la guàrdia personal, i no ha passat, perquè ja s'han ocupat PP, PSOE, Ciutadans, etcètera, que no se l'investigui, que no hi hagi ni tan sols una comissió d'investigació. És a dir, continuem dient, el rei fugit podrà tornar i no sé què fer per aquí, que potser un dia el ficaran al parc d'altra vegada, o no sé en quin palau lo tenien allà en la Corina, ja podrà tornar a estar, perquè no ho sabrem si es queda o no es queda, això no ho sabrem. Però, ja dic, un raper que va criticar a la monarquia, que ha estat absolt i, di-li com vulguis, s'ha negat la seva extradició perquè el delicte no és homologable, haurà de viure a l'exili. Si el senyor Puigdemont haurà de viure a l'exili i altra gent haurà de viure a l'exili. No ha estat robant durant dècades. No ha intentat... Jordi Pujol va estar robant durant dècades i està vivint aquí. Però és el que comentava ara. A veure, dius... És que a Jordi Pujol se li va començar a rascar una mica quan va dir que potser la independència estava bé.
Però que això l'eximix de que hagi fet tot el que va fer? Jo no parlo de que l'eximix, que jo no he dit que l'eximix, jo he dit que tothom no, hem de passar... Te pregunto. Que I més, la gent que està manejant diners públics ha de passar pels seus sedars i pels seus controls. Exacte. I jo no estic d'acord, però t'estic dient que... Però és com a partir que són Mortadelo i Filemón pensant-se que escapçarien la família Pujol i la independència no es faria. Ells Pujol no tenen res a veure en el moviment independentista i ja no estaven manats i a més no van ser mai independentistes en la vida. Jo sóc independentista des dels 15 anys. Ja en tinc 60. Però abans? I el senyor Pujol se va ocupar molt i molt de que els independentistes no entressin al Parlament i que no tinguessin, etc etc etc. Vull dir que no filen prim però el 3%, les clavegueres de l'Estat en portar. El moviment independentista, ni històricament ni ara, no filen prim perquè viuen de les seues fakes i se les creuen. I els ho publica l'ABC, El País, La Razón i continuen en això. I estan intentant influir d'una manera, entre castellanos, chapucera, en la vida política i en la democràcia. Mabel Marcos? Bé, jo, és que bàsicament, avui venia amb una actitud de veritat que tranquil·la, perquè com ja m'he despertat, i portem uns dies en tot el tema del que radicàvem, i en les escoltes de Villarejo venia, i vull sortir també en bona actitud, perquè és el meu tarannà, em coneixeu tothom que esteu aquí. Escolteu una cosa, jo crec que no té cap raó, i de cara, això ja és de cara als ciutadans que la gent mos escolta, la gent que està a casa, no hi ha cap raó que puguin justificar tot el que està passant en el tema Villarejo, cap. Jurídicament no n'hi ha cap, això ja parlo com a jurista, cap. Però és que inclús al carrer, quan tornes a preguntar a una persona, escolta'm, vostè troba normal que l'Estat espanyol pague uns diners per a boicotejar unes eleccions al Parlament de Catalunya. O unes negociacions polítiques. O unes negociacions polítiques al 2012. Recordem que van ser unes eleccions, jo en aquell moment estava com a diputada, jo vaig començar amb el president Mas. Van ser unes eleccions forçades perquè l'Estat espanyol no es va dir no, per a nosaltres ni aigua. El que té el País Basc, ho deia abans, lo que tenia, era un concert com el País Basc, parlàvem de pacte fiscal, no parlàvem d'independentistes, sí o no. Pacte fiscal, només vull estat espanyol, mira'm als ulls, mira'm a la cara, lo mateix que li dones al País Basc o a Navarra. I aquí ens van dir, res és res, ni aigua. Teníem 64 diputats en aquell moment, lo president Mas. I el president Mas va ser prou valent per a dir, senyors, així no es pot continuar treballant, perquè per molts esforços que féssim aquí a Catalunya, els diners se'ls emporten i no mos tornen. O sigui, ja podem, els catalans i catalanes, pagar impostos, per a buscar millors serveis, millor qualitat de vida, millor sanitat, millor educació. Ja podem, que si se'n van cap a Madrid i no mos tornen, pues... I això és l'arrel del problema. I poso com a exemple l'alcalde Trias, a l'Ajuntament de Barcelona, i va passar absolutament el mateix. Li va sortir una notícia falsa, repeteixo, totes les paraules en una campanya electoral. ¿Vale? El cas Andorra i el crèdit Andorra. Correcte, i sí, i les comptes bancaris a Suïssa, fals, totalment fals. És que diràs que tot ho pot debatre. Davant d'això, no, jo poso exemples reals que jo puc demostrar. I he dit, de l'inici al final, Xavier Trias, alcaldable a l'Ajuntament de Barcelona, plena campanya electoral, fals, totalment fals. On estan les responsabilitats polítiques? Aquells diners els van pagar tots per a aquest senyor. I ja no parlem com a polític, i abans ho he dit, és que moltes vegades te poden dir, això va en el càrrec, no, perdona, va en el càrrec, lo dedicar-me 24 hores al dia treballant, 365 dies a l'any, passar pels controls que calgui, perquè des del Parlament de Catalunya, quan jo ja estava, ja es va signar, i ara fem, o sigui, a tots els polítics ens controlen de l'inici, i ho sabeu tots, perquè us ho dediqueu a la política, declaracions de béns, tot, passar per tots els controls, i qui la fa, la paga, tots, sense excepcions, qui la fa, la paga, però qui no fa res, i l'estan perseguint en diners públics, on estan les responsabilitats? A mi, Anabel, és que este discurs de qui la fa, la paga, sí. Si el reconvertim com a en què qui fa algo il·legal la paga,
me vindràs a dir que, vamos, cuanto menos soc que lo que sigui. Llavors, para segons lo que manegeu un discurs estic parlant, i para segons no, lo que parlant, qui la fa, la sí, paga. Sí, sí, tu qui has malversat, i, qui fa, tu has malversat. I qui fa algo il·legal, paga. Ho paga. Quedem sense resposta. On està demostrat la il·legalitat? On està demostrat la il·legalitat? Si les clavegues de l'independència va ser legal, els referèndums va ser legal. Com a molt era desobediència. Segons la llei estatal, com a jurista no et permeto que em digues això, perquè és que estem faltant a la realitat. Estem faltant a la realitat. És anticonstitucional, el referèndum era il·legal. És cert. Anabel. No és cert. Però era sedició com el golpe del 80. Ara anem a la sedició perquè no sabem si el referèndum era il·legal, doncs ara anem a una altra cosa. No, és que al final... Però és que hi ha una gent que va estar a la presó per sedició i rebel·lió, el mateix que el tinent Tejero. Els van juzgar i van a la presó. Igual, acusats igual que el tinent Tejero, quan aquesta causa no és exportable ni homologable. Estic en contra totalment que els haguessin tancat a la presó. Ho he dit sempre, per activa i per passiva, ho he dit sempre. Que els haguessin inhabilitat, sí, a la presó, no. Però ara me vingues aquí, qui la fa, la paga, doncs la veritat, el discurs, segons per a què, sí, però segons per a què, no. No, hi ha una malversació i es demostra, ha d'haver un judici just i s'ha de pagar. I ho dic ara, ho he dit sempre, ho he dit fa 20 anys. I d'acord amb el muntant, no? Perquè no fer una multa d'aparcar malament també és il·legal, però clar, te fiquen 50 euros. Però clar, si estàs malversant diner públic, anys i panys per omplir les butxaques de gent particular, entre elles el rei... Parlant de diner públic, jo no sé, el procés, el diner públic, que va anar o no va anar, d'entrada. Com no està demostrat, se va jutjar i està jutjat. També m'agradaria saber. I per això van anar gent a la presó, van anar a la presó uns quants, i ara resulta que després els han tret fora, però... Però per malversació, no? Bueno, és que, claro, està clar que no es va gastar ni... Està jutjat i per què es van anar a la presó? Si es llarguen... Per sedició i rebel·lió. Seguirem parlant també dels àudios de Villarejo. M'agradaria parlar, encara que sigui molt breument, de l'últim tema que també teníem preparat. Canviem radicalment de tema i marxem a un dels drames més importants que està vivint Europa, que és la guerra d'Ucraïna. El procés d'adhesió a Suècia i Finlàndia a l'OTAN ja està en marxa després que els dos països hagin fet conjuntament aquest dimecres al matí la petició formal. Aquest procés s'espera que duri poques setmanes i el secretari general de l'OTAN, Jens Stoltenberg, tinc problemes amb els noms, com veieu, complicats, ha celebrat sol·licituds de Suècia i Finlàndia per unir-se a aquesta aliança que han estat lliurades a la seu de l'Organització Transatlàntica a Brussel·les. No sé què us apareix aquesta adhesió d'aquests dos països a l'OTAN i com pot acabar afectant això a tot el conflicte que estem vivint. Si us sembla, comencem amb Àngels. Home, jo crec que d'alguna manera el que és l'OTAN s'ha de reforçar i que apostem per una Europa més forta, per una Europa molt més cohesionada i més davant del drama que s'està patint ara a Ucrània. Vull dir, ja és brutal. Ahir mateix coneixíem les notícies que a Mariupol ja la tenen allí, que han fet presoners als soldats ucranianesos que estaven allí, que el primer ministre d'Ucrània està manejant tot el que faci falta per poder fer un canvi de presoners, que Putin està, a part que allò és un psicòpata de llibre, està mirant com no fer el canvi de presoners i quedar-se'ls. És que, a veure, necessitem una força, una Europa amb molta més força, poder aplicar les sancions, que veiem que és complicat perquè tot i aplicar-li les sancions ell va a la seua, és el que diem, és un criminal de guerra en totes les paraules. Miquel Albacar. Bueno, clar, al final totes les guerres són dolentes i en aquest cas se mostra una vegada més que estan havent els perjudicats finals, són els ciutadans allí que són els últims que tenen la responsabilitat i són els que estan perjudicats de la realitat en morts i en un èxode total. Llavors, la Unió Europea, jo no l'entenc sempre, com molt bé van dir tant els dos que volen entrar ara, van dir que no eren anar en contra de ningú, simplement era fer un equip i anar a potenciar Europa. I llavors, el que va ser aquesta introducció a la Unió Europea sí que pot sentar des de Rússia com un atac al seu poder. Llavors, això és un tema delicat, que esperem que no, que simplement se quedi en tema delicat, però que per una part veig que la Unió Europea s'ha de reforçar
han de ser els màxims possibles i anar tots units per al final donar les garanties que estem donant dins Europa de tindre un nivell de vida a tots els europeus com tenim, i després a partir d'aquí doncs, intentar minimitzar les guerres, intentar fer tota la labor que sigui política i després de negociacions en Rússia per a minimitzar la guerra i parar-la com es pot millor. Sí, de fet, Rússia veia com una amenaça aquesta entrada a l'OTAN dels dos països, des de Junts, com ho valoreu? Sí, això ja des de l'inici, Rússia ja s'havia posicionat en que veia una amenaça l'entrada a l'OTAN dels països, però és que clar, realment és l'única solució que tenen. O sigui, estos països s'han de blindar d'alguna manera, i blindar-se d'alguna manera és entrar a l'OTAN. Ens afectarà, clar que ens afectarà, econòmicament ens afectarà, com a Unió Europea ens afectarà, tindrem segur que unes seqüeles d'esta crisi que no sapiu. Jo tenia esperances al principi de que en una mediació internacional s'arribaria a poder arribar a un acord entre països, a poder haver, però veig que no, ja molt després me'n vaig adonar que això no seria possible, perquè quan un país com és Rússia, com és Putin, tan potent, tan fort, s'enroca i diu d'aquí no et sortiré, no en sortirà. A mi me preocupa que a nivell general, no es pugui arribar a un acord, perquè això vol dir que aquesta guerra malauradament continuarà, aquesta guerra no tindrà aturador. Cada dia hi ha morts, cada dia hi ha famílies desesperades, també aquí a Terres de l'Ebre ha sigut un lloc com no podia ser d'altra manera d'acollida, perquè teníem, bueno, jo crec que quasi bé tots relació amb gent que ha acollit gent o que ha pogut donar ajuda i hem sigut solidaris, i això no està permès, però crec que està el tema molt enquistat i anem a que desenllaç no sigui ni a curt termini ni sigui un desenllaç com podríem esperar com a països que ens considerem democràtics o en unes relacions que crec que són totalment dictatorials i a nostre polo el que pensaria en quant a la nostra relació Catalunya-Espanya. Àngels Calleja, una valoració d'aquesta guerra. Àngels Calleja, no. Ai, perdó. Esther Martí. Esther Martí, ho passa bé. No, a veure, Putin d'alguna manera ja fa temps ja donava senyals que volia recuperar la gran Rússia, no? Rússia és molt, és un país molt, és una de les dues potències mundials, no? I durant molt de temps ho ha sigut, ne té molts a l'òrbita, molts que han sortit de l'òrbita, i d'alguna manera doncs, volia recuperar terreny. Clar, va fer este atot, va fer este repte, en el sentit que, clar, el graner d'Europa, bona part són Ucraïna i Rússia, el gas, des de no, 40% me sembla que es parla, sobretot els països nòrdics, no, que és on fa més fred i on són més dependents del gas, l'electricitat, que també depèn del gas, la generació elèctrica, etc. No? Jo crec que Putin se pensava que arribaria allí a Ucraïna, faria un cop d'estat, canviaria el Zelensky per un altre prorrus, de fet anteriorment, si fem una mica recular, sí, ja va enverinar l'anterior, sí, l'anterior, que no era pro, era pro-europeu, l'anterior president o aspirant a presidència. Vull dir que sempre ha intentat influir als seus països del costat ex-repúbliques soviètiques. Clar, Ucraïna mira molt de cara a Europa, és la més gran, me sembla, d'aquestes ex-repúbliques, i d'alguna manera pues, hi havia aquest tour de força. Clar, ell no es pensava, jo també quan vaig veure les primeres d'allò dic, hosti, ja està, en dos dies, canvi de govern i això. Clar, no s'esperava trobar esta resistència de la gent, que jo d'alguna manera los trobo supervalents, no? Perquè saben que te venen uns tancs i jo me quedo aquí. Hi havia fins i tot dones grans, dones molt velles que havien estat al setge de Sant Petersburg, havien estat quan lluitant contra els nazis aguanten 3 mesos sota el gel, com qui diu, sense menjar quasi ni aigua ni res, i van dir, a mi m'és igual, és el meu país i jo no me'n vaig. Vull dir, ho trobo supervalent això per una banda com a resistència de país. Per l'altra banda, doncs, les guerres sempre se fan en despatxos i malauradament sempre moren els joves, no? I d'alguna manera aquí, en este,
clar, entre mig doncs, hi ha el tema, no?, Estats Units i Unió Europea, que volem i dolem, però clar, si entren en armament a dins d'Ucraïna, se fa la Tercera Guerra Mundial i això no vol ningú, per això han fet lo de les sancions. Jo crec que anirà malament per a Ucraïna perquè, clar, els nivells de reconstrucció que caldran seran brutals, les implicacions humanes, econòmics i tot seran brutals. I com estem a Europa i, com he dit, en temes energètics, en temes de producció agrícola, etc., som, bueno, ho hem trobat de seguida, en la inflació i en un munt de coses. Mos afecta molt això, no? Vull dir, mos afecta perquè estem a Europa. I també és molt televisat. Jo, vull dir, està bé, però hi ha molts de conflictes al món, on mor molta gent tots els dies. Mos mor molta gent venint a buscar-se una vida des de Síria, des del Marroc, des de Senegal, i mor tots els dies molta gent i, saps? Vull dir, tot això continua igual. Per què ho dic això? Perquè és molt televisat perquè mos afecta molt als occidentals i està molt bé. Està molt bé, però també estaria bé que les altres guerres, que també les tenim a prop, o les altres injustícies que les tenim a prop, doncs també tinguessin aquesta visibilització. Per l'altra banda, com tu dius, malauradament pareix que la cosa anirà per a llarg, doncs perquè o negocien o no hi ha manera. Vull dir, la negociació és fins i tot en el teu pitjor enemic, o pot ser primer que ningú. Vull dir, és que clar, l'important és aturar morts i aturar destrucció. I estan perdent per les dues bandes, perquè Rússia sortirà molt aïllada, tornarà a quedar darrere el teló d'acer, tema des d'economia, les seues èlits ja estan pressionant a Putin perquè tenen béns i diners i propietats a tot el món bloquejades, etc. No? I en resum, tocant més de prop, sentia la consellera Tania Verge, que és la que d'alguna manera és la que ha mobilitzat el tema de l'acollida i de la solidaritat modestament des de Catalunya, ha dit que si som Catalunya el 72% d'acollidors o de famílies acollidores de famílies o de persones o de xiquets ucraïnesos, no hem rebut per ni un sol euro de l'Estat. Som el 72% d'acollida de l'Estat i no hem rebut ni un sol euro de l'Estat. Ens has callat, que em demanava la paraula. Volia fer un apunt només quan comentava el tema de que això anava per a llarg. Una volta Putin ja ha pogut entrar ja a Mariupol i aconseguir ja citar-se allí, ell mateix ha declarat que ara ja ha entrat en una fase de perllongació. Vull dir que això ja, que ja va per llarg, que ells ja se veuen una mica... Era l'entrada pel mar que els costava més i una volta ja han entrat allí, sé que el que es preveu en un futur és complicat perquè sembla que vagi a durar i com el que comentaven els companys, no cal finir al cap, els més innocents i els més ciutadans més vulnerables són els que perden més. Malauradament seguirem parlant també d'aquest conflicte que també ens acaba afectant a nosaltres. Moltes gràcies a totes i a tots per estar en aquesta tertúlia. Miquel Albacar, Àngels Calleja-Rací, Esther Martí i Anabel Marcos, moltes gràcies. I us esperem a vosaltres també al proper Entrellat, que com dèiem en una de les nostres intervencions, intentarem que sigui per parlar del Delta de la mà dels seus experts.